Oferim avui el primer vídeo, el segon vídeo sobre massificació turística. El primer va ser sobre massificació de persones i aquest segon parla de massificació de platges, la problemàtica que s'està detectant a Menorca de gran presència de gent, superant en molts casos la capacitat màxima que tenen les platges. Bé, tots sabem la imatge que solem oferir a la propaganda turística de Silla, no? Aquesta imatge de platges en molt poca gent. Aquest és un fotograma extret d'aquell vídeo famós d'una cervesa que va a fer una promoció de Menorca, que d'una gent que venien aquí a insistir i anaven amb la caralleta, i la imatge d'aquesta, no? Dues parets, una persona tota sola, un vaixell. Bé, aquesta és la propaganda turística que solen fer. Tots sabem que la realitat és una de ben diferent, i que amb la caralleta insistir és molt difícil trobar lloc, i la gent està per damunt les dunes, i en fi, hi ha un excés de gent. Però el tema aquest de massificació és molt subjectiu. Hi ha gent que pensa que hi ha molta gent i hi ha gent que pensa que n'hi ha poca. Llavors, altra vegada, per superar aquests temes tan subjectius i anar a les dades, tenim aquí unes estadístiques que fa l'OPSAM de freqüentació de platges. Aquí podem veure les darreres dades del 2019 i veurem la màxima capacitat que té les platges. Les platges tenen, cada platja té uns metres quadrats d'arena, diguéssim, no? Que es pot decidir quantes persones hi caben dins cada metre quadrat i, per tant, quantes persones hi poden haver-hi, no? I això ens dona una capacitat màxima d'acollida de gent. Bé, aquí podem veure, aquí estan en vermell, algunes platges que el 2019 ja superaven una mica la capacitat màxima, com pot ser Vinigau, que estava en 1,6, però criden especialment l'atenció casos com aquest d'aquí, que és Cala Mitjana, que estava 7 vegades per damunt de la capacitat màxima que s'havia acordat que tindria Cala Mitjana. 7 vegades per damunt és moltíssim. I si ens mirem Macarelleta, que és el que sortia abans de la foto, està gairebé 8 vegades per damunt de la seva capacitat. O Cala Entorqueta, que en molts casos està 4 vegades per damunt de la seva capacitat màxima. Clar, quan passen coses com aquestes, amb aquests paràmetres, el que estem fent és, primer, fer una publicitat molt enganyosa, evidentment, perquè estem mostrant platges on hi ha 4 o 5 persones i en realitat n'hi ha 500 després, no? O 1.000 persones que s'arriben a trobar a Cala Mitjana. Llavors, per una banda, estem enganyant de la gent, per l'altra banda, estem provocant un descensís, perquè molta gent ve a Menorca amb una expectativa d'una illa poc massificada i es troba en platges que no pots posar sota la bola al món. I, per altra banda, això també provoca uns efectes ambientals evidents. És a dir, tanta gent s'acaba col·locant a llocs on no hi hauria de ser, per damunt les dunes, per dins el bosc, i això, si passa cada dia durant tot l'estiu, s'acaba amb una degradació, evidentment, de l'espai natural. Sabem que enguany, aquest 2021 que hem passat, ha estat un any especial, que en el primer vídeo ja vèiem que havia vingut menys gent que el 2019, un any pre-Covid, però que en canvi havia vingut una gent de perfil diferent, molt de turista nacional, molt de turista francès, i aquí veiem una notícia perquè enguany hi ha hagut una connexió directa entre Toulon i Ciutadella, que són ferris grossos que venien sempre carregats de cotxos. Llavors, aquest és el perfil de turista que ha vingut enguany, gent amb... cadascú amb el seu cotxe, pràcticament, no? Llavors, això fa que es noti més en determinats indrets. Bé, el tema de massificació de platges, com es pot abordar si volem controlar realment que Menorca segueixi ofertant una certa qualitat turística i una certa qualitat de conservació ambiental? Una cosa que està molt relacionada amb la massificació de les platges és la dimensió dels aparcaments. Aquí podem veure la imatge de Cala Galdana i l'aparcament que es va fer el 2013. Quan arribem a Cala Galdana, a l'esquerra, hi ha unes tanques que es van convertir en aparcament. Es va arribar a un acord amb la propietat, primer perquè havien de fer tota una operació urbanística de requalificació, que finalment, per sort, no va tirar endavant, i en aquests moments és un pàrquing de lloguer, diguéssim, l'administració lloga aquest pàrquing. Bé, i aquest pàrquing es va fer molt gros amb l'argument que donaries accés a Cala Mitjana, que la veiem aquí a la dreta, i que també donaria servei a Cala Galdana, que és una urbanització que sempre té problemes d'aparcament. Bé, la realitat és que, com que està just a l'inici,
aquest aparcament dona servei pràcticament únicament a Cala Mitjana. I com que és molt gros, això fa que la gent arribi aquí, trobi aparcament, vagi, se vagi sumant, baixi a platja i quan des d'aquí baixa es troba en una platja absolutament atapeïda de gent. En aquest cas, hi ha una solució ben senzilla de fer, que és reduir de manera significativa l'aparcament. És a dir, els aparcaments han d'estar dimensionats a la capacitat que té la platja, igual de la mateixa manera que a un teatre se venen tantes entrades com capacitat del teatre. No se'n venen 7 vegades més, no? Seria un desastre. I els aparcaments fan aquesta feina, és a dir, els aparcaments mostren a la gent si la platja està plena o no està plena. Si tenim un aparcament tan sobredimensionat, és lògic que la platja estigui feta. Per tant, una mesura molt clara seria reduir aquest aparcament. I una cosa molt similar podríem fer en Cala Entorqueta, que és una altra d'aquestes joies de la corona que tothom vol anar a veure i que en aquests moments està, doncs, en moltes ocasions, 4 vegades per damunt de la capacitat màxima que hauria de tenir. Què hauríem de fer en aquest cas? Bueno, és un aparcament que gestiona el Consell Insular. Aquest aparcament s'hauria de reduir significativament d'altra vegada. No? Es tracta de veure quants de metres quadrats té que tenir realment perquè no indiqui a la gent que encara hi cap que encara hi cabem més cotxos, sinó que quan la platja estigui plena, doncs l'aparcament ha d'estar ple. Després tenim altres indrets que pateixen també massificació que no són platges i que necessiten solucions potser més creatives. Des de fa uns anys s'han posat de moda anar a veure les postes de sol en els fars. No? I en aquest moment, doncs, el far de Punta Nati i el far de Cavalleria cada fosquet d'estiu tenen una autèntica massificació de vehicles a camins que són molt estrets, que donen per lo que donen. Se van habilitar uns pàrquings, però no donen ni per començar davant allà on de gent que hi va. I cada dia es provoquen aquests embussos, la gent que vol tornar enrere no pot, és molt complicat gestionar tant de cotxos en una via tan estreta. No parlem ja si té que venir o passar un altre cotxo que no vulgui anar a les fars, sinó que vagi a qualque lloc o que estigui passejant per aquí. Per tant, què s'ha de fer en aquests casos? Bueno, s'hauria de fer, entenem nosaltres, el que s'ha arribat a fer a Macarella. La platja de Macarella té tal nivell de demanda que es va decidir tancar l'accés en els vehicles i posar un servei de bus. Llavors, la gent aparca, en el cas urbà de Ciutadella, i agafes bus per anar a Macarella. L'experiència és molt més gratificant, perquè no te trobes amb un embús de cotxos ni de vehicles i tal, i es pot controlar perfectament la pressió que rep la platja. El mateix se va acabar havent de fer a Favaritx. Favaritx també patia la mateixa pressió que Punta Nati o Cavalleria. És un espai que està dins el parc natural, no se podia ampliar l'aparcament, no se podia permetre que els cotxos anessin cada any augmentant la zona d'aparcament a partir de matxacar les plantes protegides que hi ha allà i, per tant, se va habilitar això. Bueno, són sempre els primers moments que es posa això, sembla que s'acaba el món, hi ha molta gent que protesta i tal, però després tothom accepta que aquesta és la millor manera i les valoracions que hi ha són molt bones. Nosaltres pensam, des del GOP, que Cavalleria, Punta Nati, haurien de tenir servei de bus i tancar l'accés a vehicles, el manco durant juliol i agost, com a mínim, però també s'hauria de fer això a Cala Entorqueta i s'hauria d'acabar fent a Cala Galdana. Cala Galdana és una urbanització cul de sac que atreu molta gent, però que, a més, té molta gent qui treballa a restaurants i hotels i demés, i que fan, tots aquests treballadors fan que a les 9 del matí l'aparcament estigui quasi tot agafat pels treballadors. Llavors, quan arriben els clients, no tenen lloc per aparcar. Bé, doncs, seria relativament fàcil organitzar les empreses, això hauria de ser iniciativa de les mateixes empreses per millorar la seva oferta, diguéssim, arribar a un acord per traslladar els treballadors amb una llançadera que sortigués del polígon de Ferreries, per exemple, i, si és necessari, doncs, augmentar les freqüències de bus cap a Cala Galdana a costa de reduir presència de vehicles privats. Un altre tema important que s'està posant damunt la taula i que té possibilitats de tirar endavant a Menorca seria la capacitat de limitar el nombre de vehicles que arriben en estiu a Silla. Això no és cap entelèquia perquè Silla de Formentera, que la veiem aquí, ja fa 2 anys que ho està fent. Formentera, que és una illa més petita que Menorca,
patien molt la presència de grans ferris que anaven, descarregaven vehicles, cada dia anaven a fer dia allà, de més ferris tot inclòs, que no deixaven doblers a silla. No? Això es va abordar el 2019, es va aprovar una llei específica per Formentera, que és la llei de sostenibilitat ambiental i econòmica de l'illa de Formentera, que el que fa és que s'autoritza en el Consell Insular de Formentera perquè cada any decideixi quant de vehicles vol acceptar a damunt silla. Llavors, evidentment, tenen prioritat els vehicles de residents, però això permet controlar quants de vehicles de lloguer, quina flota de lloguer es vol posar damunt silla, i especialment quants de vehicles poden venir via marítima. De tal manera que Silla pot anar dimensionant la pressió de vehicles que vol en funció de cada estiu. Nosaltres creiem que això és una necessitat imperiosa ja damunt Menorca i que s'hauria de poder abordar a través de la llei de reserva de biosfera. Si volem que Menorca segueixi oferint unes imatges de qualitat, diguéssim, i una experiència turística de qualitat, necessitem abordar aquestes coses. Les nostres propostes que estem, que hem presentat per bona part dels municipis de Silla serien, d'una banda, reduir alguns aparcaments en proporció a la sobrecàrrega de les platges, és a dir, els aparcaments han d'estar dimensionats a la capacitat màxima que té la platja, no han de ser més grossos. S'haurien de tancar l'accés de vehicles i dotar de servei de bus en els llocs més massificats, com hem vist, els fars i algunes platges que segurament no tenen més sortida que posar un servei de bus, i també limitar el nombre de vehicles que puguin venir cada any a través d'aquestes lleis que puguin autoritzar el Consell a decidir cada any quants de vehicles volen venir. I aquí hi ha uns punts suspensius perquè convidam a tota la ciutadania a pensar quines són les maneres d'anar limitant aquesta massificació. No ens podem resignar si volem que Menorca segueixi sent una illa de qualitat i, per tant, necessitem una ciutadania informada que pugui també participar en els debats que se fan. Per això oferim aquests vídeos, per això oferim aquestes dades, que són objectives, amb l'ànim de que tothom pugui conèixer les problemàtiques i les solucions que es poden aplicar.